Bon dia. Avui està previst durant el dia d'avui que passin a disposició judicial els quatre detenguts. Són el propietari de la discoteca Amnesia, Martín Ferrer, el seu fill, el comptable i el gerent de la discoteca. S'investiguen presumptes delictes contra la hisenda pública i blanqueig de capitals. El cas l'ha assumit el jutjat número 1, tot i que està previst que els detinguts declarin davant del jutjat número 3, que és el que està ara mateix de guàrdia durant el dia d'avui. L'operació s'ha dut a terme amb tot el secretisme per part de la Guàrdia Civil des de Palma i des de Madrid i s'ha decretat el secret del sumari. Han estat dues jornades en què els agents de la Guàrdia Civil cercaven proves incriminatòries a la discoteca. Ahir vàrem poder veure com els agents accedien a les oficines amb una radial, un martell de grans dimensions i una pota de cabra, presumptament per forçar i cercar caixes fortes. Fonts de la investigació indiquen que es podrien haver intervingut prop de 2 milions d'euros. Durant el primer dia d'escorcolls en què un helicòpter va irrompre a les 8 del matí amb agents tapats amb passamuntanyes i cans especialitzats, els membres de l'UCO i funcionaris del Ministeri d'Hisenda es varen endur desenes de capses amb documentació que varen sortir en furgons en direcció als jutjats d'Eivissa. Foren 17 hores d'escorcolls que es varen allargar fins la 1 de la matinada i que no varen suposar cap inconvenient perquè la discoteca obrís les portes. L'operatiu ha acabat amb escorcolls a diferents empreses d'Eivissa, Barcelona i Palma. També s'ha demanat informació econòmica de tots els comptes bancaris relacionats amb les empreses del propietari detengut, Martín Ferrer. Segons les darreres dades dipositades al registre mercantil, la societat que explota la discoteca va facturar l'any 2011 13 milions d'euros. Aquest matí ja els jutjats d'Eivissa han continuat investigant tota la documentació requisada. Una altra dada que ha transcendit just la nit abans que la Guàrdia Civil accedís a la discoteca, la nit de dilluns la sala va recaptar sols en entrades prop de 250.000 euros.